Vaig estar prenent L-Dopa i no tinc Parkinson. Despertares és una pel·lícula de 1990 basada en la història d'Oliver Sacks, un neuròleg que va aconseguir despertar temporalment pacients en estat vegetatiu donant-los L-Dopa. La vaig veure fa poc i em va recordar quan jo vaig estar prenent aquesta medicació. Però la L-Dopa o levodopa és el fàrmac de referència pel Parkinson. Llavors, per què me'n prenia jo si no tinc aquesta malaltia? Resulta que existeix un grup de distonies, les distonies sensibles a la dopa, que responen a aquest medicament. Així que la manera més ràpida de saber si la meva distonia encaixava en aquest grup era prenent-me levodopa. Un mes després, veient que no funcionava, em van retirar el fàrmac. I fins aquí la meva història amb la levodopa.